I a nit vam viure una altra nit d'un lloc al món. El 75% dels benilloverds decidiren que Sant i Lleva podrien ser uns bons veïns per al poble. Però a Benilloba, com es poden imaginar, tot és xerra. I, de fet, alguns han posat en dubte la il·lusió de la concursant guanyadora. Ferran ens ho conta. Per un 75% dels vots, els guanyadors d'esta setmana són Sant i Lleva. Sant i Lleva s'han guanyat al poble. Una família, una il·lusió. Eixe era el lema que portaven en les seues samarretes. Tots, menys Eva, que no tenia il·lusió esta chica. Yo espero llevarme bien con todo el mundo y que nos aceptéis. Tu que vas conèixer a Eva, per què no es posava la samarreta? No ho sé, jo és que això posava en la samarreta. Una família, una il·lusió. I a mi em va fer que pensar que no té il·lusió. Això me pregunté jo. Sí. Tu la vas veure il·lusionar? No ho sé, jo em veig més il·lusionat a l'home. Se li veu bona persona, Santi el fuster. Sí. A més, jo vaig tindre plat en ells perquè van venir a ma casa a arreglar-me la porta i quan jo es trobava pel carrer parlaven perquè sóc una persona molt sociable. Ah, sí. Que te va arreglar la porta? Em va arreglar la porta, me la va arreglar perquè buscaven algú i dic, xico, vine, aquí jo tinc una porta per arreglar. Així que ja sé qui has votat tu. Sí, vaig votar a ells perquè em van caure millor. I perquè te van arreglar la porta. I em van arreglar la porta. I crec que ja hem descobert per què Eva no es va posar la samarreta. Toni ho sap. Sí, li van preguntar el dia que estaven així dins i li van preguntar per què no la duia i ella va dir que no era por ningún motivo más que estaba sudada, estaba sucia, la había lavado como tenía una sola y no se la pudo poner. Així que poden confirmar que Eva no tenia falta d'il·lusió. No, que va. Que tenia moltíssima. Tenia moltíssima. Yo, gracias a todos. En el alegato final, Eva, la veritat és que s'ho va passar molt mal. Sí, perquè va notar que la gent es va volcar molt en ells. Ella això no s'ho esperava. Jo crec que plora, però no per això. Jo crec que és perquè no vol quedar-se, que està assustada i no vol quedar-se, jo crec, no ho sé. A lo millor m'equivoque. No, però no sols va plorar ella, van plorar tots. També vas plorar? Sí. Bueno, però tornarà. Sí, clar que tornarà. Digueren que tinguem un pas més, però no, tampoc n'hi ha res guanyat encara. Espero poder